Funciona? Bon dia a tots i totes. Nosaltres som el grup de Plàstica de Segon. Som artistes, però no som artistes d'escenari. Som artistes que produïm amb els materials i hem posat tot un seguit d'obres que estan penjades perquè pugueu veure, perquè això és realment la mostra del que hem fet durant el curs. Ara el que farem és que us explicarem una miqueta el que hem anat fent. Tots ells han treballat moltíssim. Vam començar el curs fent una mica de proves amb els materials, experimentant textures, experimentant sensacions i a poc a poc vam anar introduint conceptes que hem anat treballant de valent. Sobretot, el més important, és el concepte de les textures. Hem fet diferents treballs sobre textures i la primera cosa que vam fer amb les textures va ser una investigació amb un paper i amb una cera. Algú se'n recorda de què anava això? Fa molt de temps. Joel, tu te'n recordes? Vinga, Joel. Què feien? Al sitio que tenían que encontrar diferentes texturas y a un guis y un papel guisarlo en las texturas. Molt bé, ho expliquem molt bé. El nostre voltant està ple de textures, com per exemple aquest paper, la cortina, el terra. Quan nosaltres posem un paper sobre una textura i després preguem a sobre amb una cera, ens deixa un dibuix. Doncs aquests dibuixos que vam anar colant, després els vam retallar i vam construir una obra artística que les podeu veure aquí penjades a la cortina. Són les que estan sobre paper d'aquest color marró. Més endavant vam anar no només descobrint les textures, sinó creant textures. I aleshores vam agafar papers, els vam cargolar, els vam enganxar i què passava amb aquesta obra? Són aquestes que podeu veure penjades aquí. Eren obres que quan les tocaves no només es podien veure amb els ulls, sinó que si tancaves els ulls es podien veure amb el tacte. Teníem les textures visuals i teníem les textures que són més perceptives a nivell tàctil. Què més vam fer? Mireu, quan vam haver de treballar les textures visuals, vam aprendre una paraula que era la trama. Aquells dibuixos que repetíem i creaven textures visuals. I que vam fer, recordeu que vam omplir tot de quadrets? Els teniu, després us recomano que ho mireu perquè són superinteressants. Els vam inventar ells. I estan posades en aquests fulls blancs, amb aquestes partícules, que potser des de distància no es veuen. Algú se'n recorda d'alguna textura que pugui explicar amb la paraula? A veure si algú altre vol parlar, Joel. Em refereixo a quan dibuixàvem. Què fèiem? Línies, punts, què fèiem? Algú pot dir? Va, guai. Joel, després si ningú vol parlar, tornes a parlar. Mira, Joel, quines textures vas fer? Curvas. Línies curves. Què més? Puntets. Molt bé. Algú se n'acorda més alguna? Digues? Fort. Cercles. Molt bé, cercles. Què més? Posat de Sant Martí. Què més? Algú més? Sara, no? Mireu. Després els mireu. Doncs amb aquestes textures vam crear un treball, un dels més xulos que hem fet de tot el curs, que ara us ensenyarem, que és que ens van inventar uns animals imaginaris i els vam omplir, els vam decorar amb aquestes textures que ens havien inventat.
Algú vol explicar com eren aquests animals imaginaris? Joel, algú vols parlar? Vine aquí. Sabeu que us haig de dir que en aquest grup no vam poder preparar la presentació, ho estem improvisant tot, perquè vam en marxa d'excursió. Així que jo trobo que ho estem fent super. Digues. El meu és... Ara l'ensenyaré. Ara l'ensenyaré. Però te'n recordes que els animals eren uns animals qualsevol o... No unos animals qualsevol, sinó unos Imaginaris. o extraños. Els ensenyem? Uau! Hi ha cossos de papallona, d'ocell, hi ha cossos de peix amb peus d'elefant, no sigui inventat perquè no me'n recordo exactament, però cadascú va inventar el seu. I aquest el vam treballar amb les aquarel·les líquides, que ja veieu que són colors molt vius. Bé, hem fet molts més treballs, alguns d'ells al Saló de Collage, també insectes amb el seu jardí, i altres amb la tècnica dels pastels que heu pogut provar ara en el Torner. Així que bé, només podem aixecar si volem. Els pares es podran aixecar si volen i ho podran veure. Només dir-vos que han treballat moltíssim i que ho han fet superbé i que avui estem aquí per fer una mostra del que hem fet durant el curs. I esperem que us hagi agradat molt i felicitats a tots els artistes. Ens aixequem i saludem com a artistes que som. I tots ells podeu veure els artistes d'escenari, que són els que apareixen ara del teatre. Gràcies.